Bé, el Rigel és el responsable de l'aixecament d'estructures. Això voldria dir que cada cop que una estructura es té que elevar, el Rigel és el responsable de la seguretat i de que tot es realitzi correctament. La manera de fer-ho és utilitzant l'eslingatge, que és més correcte, l'eslingatge seria la manera de lligar-ho. Llavors, la feina consistiria en el moment de l'elevació anar vigilant que primer que no hi hagi ningú a sota treballant, més que res per tema de seguretat, i que tot pugi d'una manera correcta i molt ordenada. Alhora, sobretot, és molt important. En el cas de Fira de Barcelona, això es fa mitjançant penjant tots els elements aeris a través de les bigues que n'hi ha a la part de dalt. Estem treballant dins de UT Rigging. La UT és una unió de diferents empreses la qual adquireix la licitació pública que fa Fira de Barcelona respecte al rigging a dins. És un conjunt d'empreses que estan... Una d'elles és una constructora. Nosaltres el que vam aconseguir quan vam començar el sindicat i vam aconseguir el que és el conveni, vam aconseguir ser fixes discontinus i amb això sí que aconseguien antiguitat, vacances pagades, etc. Tots els drets que són normals en una feina. Això justament va ser quan vam començar a sindicalitzar-nos, quan ens vam reunir tots fa al voltant d'uns 3 anys. Sí, el món ara mateix de l'espectacle, en general, es podria dir que hi ha falsos autònoms. És la manera en què està funcionant actualment. En el cas meu, per exemple, era contractes per obra i servei, però a Fira també es feia contractació de falsos autònoms. Contractes d'obra i servei el que provoquen és que mai aconsegueixes antiguitat. Sempre que acabes una feina, l'antiguitat que vas adquirint no s'acumula de cap de les maneres. Bé, les licitacions a Fira de Barcelona són cada 3 anys prorrogables a un mes, segons si el servei ha anat bé. Per la meva pròpia experiència i del grup en el que estem treballant, de Riggers, nosaltres portem, en el nostre cas, 3 licitacions. Això sempre ha funcionat de la següent manera. Tu, quan al moment que acabes una licitació, sempre hi ha noves empreses que estan interessades en els anteriors treballadors que havien estat fent la feina. Més que res, perquè és un signe de que aquest equip ha estat funcionant durant aquest període de temps, ho ha fet bé, hi ha un sistema de seguretat que ha funcionat, tenen l'experiència de l'espai i això és una garantia. L'únic que en el moment que passes a l'altra empresa, com estem parlant de que en aquest període de temps són contractes d'obra, servei i falsos autònoms, les antiguitats que vas adquirint a mesura que va passant aquest temps no les arribes a tenir mai. Sempre són contractes nous que vas rebent. I és la manera en la que funciona Fira Barcelona, amb aquest tipus de licitacions. En aquesta última licitació, el que ha passat és que durant aquest període que estàvem treballant nosaltres va haver-hi el moment que van començar a sindicalitzar-nos. Van aconseguir el conveni i nosaltres vam voler que Fira també fos partícip d'aquest conveni, perquè veiem que era interessant, ja que és la casa seva, que s'interessés per al tema de seguretat, mesures que tindrien que prendre, però Fira en cap moment ha volgut reunir-se amb nosaltres. Sempre ha trobat que era una molèstia tot el que estàvem fent, en certa manera. I llavors va ser la nostra sorpresa que la nova licitació que va sortir el 28 de juny vam veure que ja no es licitava per una única empresa com s'havia fet fins aquest moment, sinó que es licitava per 2 empreses. Nosaltres en el nostre conveni tenim acordat de que tota la feina que rebem ha de ser repartida equitativament entre tots els treballadors. Això amb una segona empresa fa que ja no sigui possible aquest tipus de conveni, més que res perquè no tindrien prou per viure totes les famílies que vivien amb aquest conveni que havien creat. És la manera que utilitza el Fira per tancar-ho tot. Sempre han tingut les discussions, sobretot en l'última licitació. En l'última licitació, el que ha succeït és, més que res, els volums de feina eren molt més exagerats, faltava personal. Feien moltíssimes més hores, no hi havia períodes de descans, i llavors al final ens vam veure obligats a començar a trobar les eines per poder-nos defensar els nostres drets. I llavors va ser com vam començar a organitzar-nos per fer el sindicat i vam començar a lluitar per fer un conveni. Volíem un conveni de sector, el qual no vam aconseguir, i llavors volíem un conveni d'empresa.
per millorar les nostres condicions, les quals realment van millorar d'una manera molt gran respecte a com estava abans, uns contractes indefinits discontinus, unes jornades de descans acceptables, períodes d'alta de la seguretat social encara que no estiguem treballant, el que és molt normal per un treballador, de fer les seves 40 hores setmanals, i està donat d'alta també el dissabte i el diumenge, en el nostre cas no era així. El dia que treballaves donaven d'alta i el dia que deixaves de treballar et donaven de baixa, així era com funcionava. Bueno, sí, estem amb l'ERE encara. Hi ha un procés d'un ERE obert, perquè esclar, l'empresa Uterriggen, l'únic client que tenia, era Fira de Barcelona. Amb la pèrdua d'aquest client, doncs ara mateix, esclar, l'empresa no pot sortir endavant. Llavors ens hem vist abocats a un ERE, en el qual estem esperant encara. Quin serà el nostre destí? Sí, no, realment existeix un escriolatge i es va demostrar en el sònar. El fet de que el sònar s'acabés fent és una demostració que va haver un escriolatge, a més de les declaracions de Fira de Barcelona, de que contractaria una altra empresa. El curiós d'aquest cas és que van haver d'anar a fora d'Espanya per buscar una altra empresa perquè els acabés la feina. Una empresa que en part era molt més cara que nosaltres. És a dir, que realment com a empresari, si la seva solució és augmentar les despeses, tenen molt a dir de la gestió que fa Fira de Barcelona. I actualment s'estan fent les feines. Tenim constància de que hi ha problemes per treure-les, es pateix, perquè estem parlant d'un volum de 50 treballadors menys dels que hi havia abans, i en uns períodes estan intentant formar a gent nova, però com he indicat abans, nosaltres teníem un període d'aprenentatge d'unes 1.000 hores. Aquesta gent ara mateix està aprenent a correcuita i és algo molt important a tenir en compte en una feina d'aquest tipus, que estem parlant de pesos elevats pel damunt del cap de la gent, és una data important. A part, estem parlant d'una situació d'estrès continu, que l'estrès és un gran enemic per la situació, per als temes de seguretat. Llavors són una sèrie de coses que et fan, van sumant respecte a l'esquirolatge, en aquest cas és perillós. Vam fer la nostra primera denúncia quan vam veure l'esquirolatge que s'estava fent. Llavors van demanar unes mesures cautelars. Aquestes mesures cautelars al final van ser desestimades. El jutge va indicar que necessitaven més temps per estudiar el cas. El jutge va indicar que els motius és que la feina de les altres persones que estaven treballant no es podien posar en perill. Només recordaria que nosaltres som un grup de 50 persones en contractes de fixes discontinus i les persones que treballen en un festival són contractes d'obra de servei, si n'hi ha contractes, amb les seves altes seguretats socials que funcionen d'aquella manera en el món dels festivals, i més que res és tenir en compte que en el món dels festivals tota la precarietat que n'hi ha actualment. És a dir, estem parlant d'uns contractes realment legals contra uns contractes que molts empresaris utilitzen d'una forma precària contra uns treballadors que estan sent explotats. És a dir, el nucli de la defensa del treballador és una miqueta estrany, com a comentari que van arribar a fer al jutge. I aquest judici es tenia que haver fet el dia 25, però s'ha prorrogat. En breu esperem la nova data. Nosaltres creiem que sí. Realment, Fira de Barcelona el que busca és que aquest tipus d'accions no es realitzin. Realment estem vivint en una situació que és un escarni públic. És una demostració de força per part de Fira de Barcelona que l'utilització dels drets de tots els treballadors com el dret a vaga, Fira de Barcelona els ha estat vulnerant d'una manera completa. Ho hem pogut veure, per exemple, en el fet de que l'última vaga que vam convocar va desembocar al final en que el que és la pròrroga que hi havia de la nostra empresa, Uterriggen, en Fira de Barcelona, la van trencar. Ells diuen que són raons tècniques, però després, bueno, són una dada que està a la seva pàgina web, en un comunicat de premsa, però l'única cosa que va passar en un període que no hi havia cap mena de fira, només va haver-hi una vaga.
això és la raó tècnica per fer-ho de Barcelona. Bé, Fira de Barcelona és un dels grans misteris de què és. Ells, en els seus estatuts de Fira de Barcelona, es consideren que són una entitat de naturalesa pública. Aquesta naturalesa pública m'imagino que ve donat perquè està coordinada per un consorci de tres entitats públiques, les quals són l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat i la Cambra de Comerç, que la presidenta, per exemple, del Consell de General és Ada Colau. Ens agradaria saber-ho. L'únic que sabem de la Colau és que quan emperillava el sonar només va dir que el sonar tenia que continuar. És la típica història que els tècnics del món de l'espectacle i gairebé de qualsevol feina és l'excusa que s'utilitza del show de que continuar. Té que continuar pel damunt dels drets dels treballadors i sense cap mena de control. El show de que continuar sempre i quan les regles del joc no es trenquin. És el parer que tenim nosaltres. És l'única comunicació i l'altra punt que vam estar més a prop d'Ada Colau va ser quan va fer el pregó i nosaltres ens van protestar sobre les accions de l'Ajuntament de Barcelona i sobre el seu silenci, indicant-los la nostra opinió del que és Fira de Barcelona. Que no hi ha cap mena de... no respecten cap mena de llei i que creuen que estan pel damunt de qualsevol tipus de dret laboral que s'apliqui en qualsevol altre empresari. El silenci de les administracions legitima les decisions que està prenent Fira de Barcelona, perquè durant aquest període sí que ens han convocat per parlar al Parlament, a l'Ajuntament, però ningú ha dit res. Ens han escoltat, però ells no diuen res. Bé, sobretot, el primer i el més important per al qual han lluitat la gent durant molts anys és el dret a vaga. El més curiós que, a part del dret de vaga, ells mateixos van sortir dient a la premsa que el sonar es faria, contractant altres empreses. Algú que és molt curiós que facis tu públic que les teves intencions és contractar esquirols per acabar una feina, vulnerant el dret de vaga d'uns treballadors que estan treballant allà. Els drets que també trenca és allà en el tema que té Fira de Barcelona, el subcontractar. El sistema de subcontratació de la Fira de Barcelona fa que tu com a treballador en cap moment sembla que puguis demanar els drets. Per Fira de Barcelona directament, si tu no jugues amb les seves cartes, és com canviar una roda. Contracto una altra empresa i si aquests treballadors no funcionen, doncs els deixo en un costat. És la manera que té treballar, realment. Rescissió d'un contracte, podríem afegir, perquè el contracte encara era vigent i nosaltres trobem que el contracte que tenia Uther Riggin no es pot trencar de la manera que s'ha trencat, perquè la raó tècnica encara està per demostrar quin tipus de raó. És un missatge molt subliminal, una raó tècnica. És com una excusa que s'han inventat directament, perquè nosaltres realment no veiem aquesta raó tècnica, l'únic que veiem és una vaga. No, nosaltres som molt positius en aquest judici, és a dir, s'ha demostrat, és a dir, l'esquirolatge és un fet, com he indicat abans, el sonar ha sortit endavant. I els nostres temors s'han fet realitat. Nosaltres teníem això, a l'esquirolatge, i al final hem acabat sense feina. En teoria nosaltres teníem que continuar estant treballant fins a finals del mes de setembre. I la realitat no és aquesta, la realitat és que hi tenim un ERE ara mateix. És a dir, que les nostres sospites no era una cosa imaginària, s'ha demostrat que era un fet real. I també bé, ens ajudaria també anímicament a pujar els ànims i sobretot en aquests casos que la gent també ho denunciés. Les vulneracions de vaga, la nostra ha estat mediàtica per al tema del sonar, però és un dia a dia continu a molts altres casos del món laboral que podem veure. Quan tu no estàs interessat en fer una feina i intentes reclamar els teus drets, veus com un empresari els trepitja. I tens la por perquè dius i et penses que no et servirà de res. I seria la demostració de que sí, denunciar sí que té una sortida positiva per al treballador. Suposo que en aquest moment no hi hauria cap mena de dubte que és una empresa pública. No sé si com a resposta és vàlida, però hi ha pàgines, per exemple, com la Fira o la Vida, que ja ho informen, de que per segons quines coses sí que s'utilitza
algú, és algú públic i després per a unes altres coses acaba sent una entitat privada. Nosaltres fem una valoració positiva. En fi, és una batalla que hi ha molts punts comuns entre tots els gremis. Estem parlant de falsos autònoms, que tant en el món de la il·luminació, el món del so, vídeo, maquinària, en el món dels teatres, músics, dansa, en tot el que els envolta el món de l'espectacle, és una realitat. És una lluita en comú, perquè les precarietats és una cosa que veiem al dia a dia a l'hora que ens fan un contracte, si tenim sort, o quan ens fan, diuen que hem de ser autònoms per realitzar les tasques. Algú curiós quan l'únic que aportes com a empresa són les teves mans. La maquinària, per exemple, el que són llums, taules de llums o de so, altaveus, l'equip de PA, tot acaba sent d'una altra empresa. I estàs durant gairebé uns contractes, bueno, unes factures, en aquest cas, durant 10 anys amb la mateixa empresa. I que no se't reconegui com a treballador d'aquella empresa, amb una antiguitat que tu tindries dret, amb unes vacances que tu tindries dret, dret a pagats dobles, dret a estar donat d'alta la seguretat social, el mateix que el món dels músics i de la dansa i de... Realment tots estem en la mateixa situació. Estem veient com feines públiques es paga directament a preu vista, és a dir, a l'ingrés de diners, per molt que siguis tu, en aquests casos, un autònom, estàs veient que la teva factura no s'abonarà al moment quan estem parlant amb entitats públiques. És a dir, aquí podem dir que tant el públic com el privat es posen d'acord per fer la guitza a tots els tècnics del món de l'espectacle i músics.